de Camboya d'Estudio, al cor de Barcelona, comença Camboya Street Sessions, el podcast on els ritmes de la ciutat es converteixen en històries. És un tòpic començar la presentació d'un convidat dient que no li calen presentacions. Però en aquest cas, us juro que és totalment cert. Avui visita Camboya Street Session un noi a qui podria definir amb dues paraules i ni jugo un pèsol que sabríeu qui és. Va, ho intentem? Eufòria i Lluís. Estic sentint els crits a través de la pantalla del que acaba de passar. Però també us he de dir que crec que si ens quedéssim amb aquesta part de la definició ens perdríem molta vida d'aquest tio tan singular. Un artista que ha tocat a campaments, a casaments, next, sí. Ha tocat a una banda de rock, a una de pop, i com no podia ser d'altra manera en aquest programa, ha tocat al carrer. De fet, sempre s'ha mostrat orgullós d'aquest passat, tot i que crec que si ara es planta a fer un directe en un carrer de Barcelona o de qualsevol punt de Catalunya, li haria un liu de collons. Un músic, i també psicòleg, a qui hem vist vestit de cowboy, de lluitador romà i quasi, no va passar, però quasi penjat d'una bola penjant del sostre fent el Breaking Ball de Miley Cyrus. Un romanticón empadernit, com ell mateix es defineix, que va enamorar el país amb un somriure etern i que avui tenim la sort que ens visita aquí. Lluís Sánchez, què tal, com estem? Però no necessita presentació. Tremenda presentació que m'acabes de fer, no? Com va? Ens fa moltíssima il·lusió que estiguis aquí a Camboya Street Session. A mi em fa moltíssima il·lusió ser aquí i sobretot per parlar de la música al carrer. Totalment. Perquè és una cosa que porto dins del meu ser i potser als programes, bueno, a Eufòria i a les entrevistes no ho he parlat lo suficient i és una cosa que em fa molta il·lusió. Clar, perquè com comença la teva relació amb el carrer? Ha sonat fatal, la teva relació amb el carrer com a músic de carrer. Com a músic de carrer. Mira, com a músic de carrer, la meva relació comença perquè no trobàvem bolos amb la banda. I sempre he dit una cosa, que és que les relacions i els grups de música, les relacions amoroses i els grups de música són pràcticament el mateix. O sigui, quan un grup decideix començar a fer acústics o tocar al carrer, és el mateix que quan la relació diu obrir la relació. És que s'està a punt d'acabar. I amb el grup ens va passar això una mica. I vam dir, pues ja que no ens contracten a bolos ni tal, pues anem a provar al carrer, a veure què tal. I va sortir molt bé. I llavors va sortir tan bé que al final ens vam acabar viciant al que anava a ser l'alternativa, que és tocar al carrer. Però tocar al carrer, a mi em dóna la sensació, i tinc ganes també que m'ho diguis tu, que no és una cosa... O sigui, el carrer o l'espai públic a vegades pot ser un lloc molt hostil. Sí. No? Sí, passa... És una mica és un lloc on et passa de tot. A vegades ve una persona i et vol contractar per un bolo on cobraràs una pasta. Així, o sigui, a tu t'ha passat de que vingui algú i et digui vull que toquis a tal lloc. Clar. Al final és diguem que és un lloc on et pots presentar al món gratis i et veu molta gent. I potser et ve algú que t'està a punt de contractar per molts diners i al moment et ve després una altra persona a robar-te. Saps? És com la vida una mica, no? És com la vida, exactament, és com la vida però amb esteroides. I clar, sí, han passat moltes coses. A mi m'han intentat robar uns quants cops. I què fa? Clar, o sigui, tu estàs allà mig tocant i veus que algú et ve a robar i acabes la cançó perquè l'art va abans de tot o dius, mira, vaig a córrer, perdoneu-me, però aquell cabron m'està robant, no? Sí, això ha passat. Tot i que he hagut de parar i al final no m'han acabat robant. Però passa una altra cosa que és pitjor encara, que és quan... és pitjor que et robin, això. Quan s'apropa una persona i tu penses que t'està a punt de robar per les pintes o perquè veus que va molt directe cap a la funda i dius, hòstia, cuidao. I pares de tocar i aquesta persona et tira diners. I et sents la pitjor persona del planeta. Diu, l'acabo de prejutjar, gas, no? Sí, a tope. Això m'ha passat... Bueno, no un munt de cops, però m'ha passat alguns cops. I et pares de tocar i dius, un aplaudiment per aquesta persona. Fuà! Algun cop m'ha passat d'estar tocant una cançó i parar quan s'ha apropat la persona i veure que em tira diners i dir soc la pitjor persona del món ara mateix. O potser ets humà, no? Que al final tots anem amb les nostres etiquetes i amb les nostres motxilles i amb el que tenim. Sí. Tot i que, a Lleida realment no he tingut gaires problemes. De 7 o 8 anys que porto tocant, coses així te'n trobes, no ho sé, pot ser una vegada cada mes, una vegada cada 2 mesos, com a molt. Clar, 7 o 8 anys tocant a Lleida, que a Lleida, diguem,
que no té el clima més mediterrani de Catalunya, per dir-ho d'alguna manera. I són molts anys. Tu tenies la base d'operacions, no?, al carrer Major. Al carrer Major, sí. I ha canviat molt el carrer Major en aquests 7 o 8 anys? O sigui, ha canviat o la teva manera de relacionar-te amb el públic, amb el carrer, amb... Sí, al final crec que ara hi ha molta més gent que està intentant donar-li vidilla al carrer i intentar viure d'això, que està genial, saps? Perquè al final la gent el que vol és anar a passejar i trobar-se una cançó que l'emocioni. I crec que ara hi ha molta més gent que s'està intentant agafar allà i quan vaig començar crec que no hi havia pràcticament músics de carrer, a Lleida almenys. I la meva relació amb el carrer, doncs, és genial. A mi sempre m'ha agradat moltíssim anar a cantar al carrer i ara que estic en una altra posició, en un espai diferent, jo tinc moltes ganes de tornar... Sí? Sí, i no descarto quan hagi de presentar disc, no descarto presentar-lo al carrer. Queda dit a Camboya Street Sessions. Sí, exclusiva. Primer fa falta el disc. Exclusiva. No sé, becarios no. Total. Clar, però jo feia la conya, però no és tan conya. O sigui, crec que l'experiència, i clar, ho hauràs de viure, però és molt diferent anar al carrer quan encara ets una persona mínimament anònima que no quan has passat per un programa de televisió que a més és dels més vistos si més no a Catalunya, no? Al país. No sé si la manera de relacionar-te, ja no només amb el carrer, sinó amb la gent, ha de ser una experiència. Jo feia això, la broma a l'entradeta de liaria un liu de collons, però és que ho penso, no? De dir, ostres, que és el Lluís d'Eufòria, tal. La gent esperaria, no sé si això també pots crear grans merders sent anònim. Tant de bo creia un gran merder. Sí, el dia que hi torni tinc bastant clar que sí que pararà moltíssima més gent que abans, això ho tinc bastant clar. Però, bueno, sí, es liaria bastant. I recordes el primer dia que vas tocar al carrer? És a dir, sí. Hi ha com una... No sé, quines sensacions hi ha de dir, és que ara de sobte començo a tocar aquí i ningú m'està esperant, no és com un concert. Sí. Que per molt que tinguis poca gent, els 4 que han vingut a veure't. Al principi vas una mica cagat, però és que el carrer té coses tan guais, perquè, per exemple, no tens ningú que et digui l'estona, a part de la policia, l'estona que has de tocar. Petit detall. No et diuen el que has de tocar. Pots tocar, si t'interessa aquella tarda, dir, pues necessito diners i vull fer alguna cosa que la gent pugui sentir-se més apel·lada, pues fas un Ed Sheeran de turno i l'Ed Sheeran és take my fucking money, saps? Però després dius, pues avui tinc ganes de fer una cosa indie o fer una cosa que a mi m'agrada i que sé que no escolta ningú i ho pots fer, ningú et prohibeix. I a part d'això, tu no li deus... O sigui, la gent no ha pagat una entrada. Llavors, tu tota aquesta responsabilitat te la treus de sobre. No, que bo. Si tu al final vas tocant i si de cop tens un dia horrible i toques fatal, o ho fas molt malament, la gent tampoc es para i dirà, uf, que malament que ho fas. La gent continua, la gent té la seva vida. Llavors, en aquest sentit, el carrer està guai, perquè és que és molt chill, és molt... Pots fer una mica el que vols. I m'agrada molt això de dir, si és un dia que vols anar a fer pasta, toques Ed Sheeran, per tant, tens un rànquing de què és el que funciona i el que no funciona tant al carrer, no? El tinc aquí tatuat. Es pot compartir? Es pot compartir, es tiren-me pedres al sostre, a la teulada, però... Mira, les cançons que per mi, almenys en el meu estil, perquè això depèn de cada músic, les que més ressonaven amb el públic, i això vol dir... Money, eren Perfect d'Ed Sheeran. Sí. L'altre és que tot és Ed Sheeran. Perfect d'Ed Sheeran, la de Thinking Out Loud d'Ed Sheeran, la de Justin Bieber, com es diu? La de Love Yourself, aquesta també. Sí. I així en anglès la de... Em funcionava moltíssim la de Tina Turner, The Best. Sí, Simply the Best. Funcionava moltíssim. I després, també, si fas algunes castellanades, tipo pop castellà, tipo No puedo vivir sin ti, o coses així, la gent també es para bé molt. O sigui, el rotllo romanticón ens funciona a Catalunya, no? Funciona molt. I bueno, i a mi m'agrada molt. Si estàs allà sol amb la guitarreta, pues fer coses tendres, està guai. Jugues més. Sí. Que bo. I tens una litúrgia, o tenies una litúrgia quan anaves al carrer? És a dir, començo amb... Saps? Per anar com modular una miqueta ara faré els hitazos, ara començaré tal. Sí. Per acabar faré servir aquesta. Sí. O sigui, no sé si també hi ha tota aquesta narrativa. Sí. Bueno, narrativa com a tal, no, però sí que saps quan hi haurà més afluència de gent. Per exemple, a Lleida, almenys a les 7 de la tarda, estic donant trucs per a tots els músics de carrer, almenys a Lleida, els estic donant aquí or.
A les 7 de la tarda és... Com ser gran músico de calle en 10 passos. Sí, ja veuràs. Quan no em vagi tan bé amb la indústria, hauré de tornar al carrer i tindré un munt de competència. No passarà això, vull dir que... Bueno, doncs, a les 7 de la tarda hi ha molta més afluència. Llavors, allà intentava tocar les cançons, aquestes, les que he comentat. I quan hi ha menys gent, o quan sé que hi ha menys afluència, llavors toco coses més alternatives i tal. Però no tenia un ordre com a tal. Sí, el que et anava sortint una mica. Sí. El que sí que sempre començava, això sí, sempre començava amb Tracy Chapman, Fast Car. Sí? Aquesta sí, sempre és com un... És molt... entra molt bé. I per agafar tu temperatura i tot, no? Exacte, temperatura que a Lleida Ja, a l'hivern necessari. cal, sí. Llavors sí. I la cosa més... Sí, ja ha arribat a algun punt, deies, l'únic límit que tens és la policia. Tu t'han arribat a fer fora del carrer, per exemple? M'han arribat a fer fora 2 cops. Un va ser per tocar... davant d'un gabinet d'advocats, cosa que em van dir que els estava molestant, dic, bueno, millor marxo. Sí, per si de cas. No posarem advocats en contra nostra. Exacte, no ens aniria gaire bé. No. I després, per tocar davant d'una església on hi havia un enterro, en aquell moment. Vale. I, clar, no mole, tocar Don't Worry, Be Happy, saps? Quan està la gent sí, amb el dol i tot. La veritat que no. Don't worry. Van dir, escolta, pots marxar? Jo, sí. No us preocupeu. I tot això, creus que va influir en la teva manera d'arribar a Eufòria? Vull dir, ja, potser estàs una mica cansat i passarem per sobre, però clar, és inevitable que són és una part de la teva història superimportant, no? Anar a un programa com aquest. Sí. Jo crec que els hi va agradar molt el meu perfil de... No me'n vaig adonar fins que van passar gales després que em van dir és que tu, Lluís, clar, ets músic de carrer i això els hi mola molt, intenten potenciar-ho i tal. I pot ser, clar, això jo crec que el perfil doncs hi afegeix, que les hagis passat canutes i tinguis una història darrere de tocar al carrer. Sí. Bueno, i fins i tot per tu, no? Amb el fet de... Tu estàs molt acostumat a haver-te de guanyar al públic en el dia a dia, entenc, I aleshores, clar, arribar allà, en certa manera ja tens unes tables, que dirien. Clar, això ajuda moltíssim. També és veritat que no hi ha públic més fàcil que el que ve a veure't a Eufòria. O sigui, això és una passada. Per mi era... Vamos, jo estava gaudint una barbaritat, perquè és sortir, cantar una cançó i tothom està a tope. Saps? O sigui, en certa manera sí que te'ls has de guanyar, però no està... Ells ja venen allà pues, superpreparats per donar-ho tot. En canvi, al carrer, o a bodes, o a concerts, te'ls has de currar. Allà és quan has de picar pedra i dius, vale, aquí és on he d'aixecar jo la gent. A Eufòria s'aixequen sols. Al Palau Sant Jordi, per exemple, va ser una de les experiències més boniques, més espectaculars que he viscut en ma vida. Home, 20.000 persones, no? Clar, és cantar davant de 20.000 persones, 2 passes, i que a més són 20.000 persones que estan vibrant al màxim. I va ser un regal espectacular. Va ser una bogeria. Que xulo. Clar, ara has obert el meló, jo no volia treure'l, però què és això de les bodes? Què passa amb les bodes? Què passa amb les bodes? Per què es casa tant la gent? Què passa? Per què... Per donar feina als músics. Clar, deu ser per solidaritat, no? Sí, exclusivament. Sí. Doncs la penya es casa molt, segueix casant molt. El divorci estan màxims i els casaments estan màxims també, no sé què passa. S'hauria de fer grups que cantessin als divorcis. Els divorcis, mariachis. T'imagines? Sí. Seria mariachis, és el primer que potser es parla al Paca. Però... sí. Els mariachis li donen com una bona vibra, no? El divorci és com a... Bueno, s'ha acabat ja. A veure, la penya que es divorcia al final s'ha de celebrar, perquè si et divorcies... En principi vas una vida millor. Exacte, si no, no ho faries. Exacte. Doncs les bodes, no sé què passa amb les bodes. Vull dir, també és com un microcosmos a part, és a dir, no sé, crec que tenim tots molt el prejudici en plan, hòstia, he tocat a bodes, o sigui, algú que toca bodes, o tal, de dir, potser és una feina molt desagraïda, perquè probablement a la que arriba tots els convidats i tal, ja van mig borratxos o no, i aleshores tu estàs aquí per trencar tòpics i dir, tio, deixem-nos de tonteries que no és tan dur, però jo crec que una mica el prejudici que dèiem abans... A veure, dur no és. Dur és agafar una pala i anar a picar pedres por ahí. Sí, al final tocar bodes... de tatuar. A mi és que tocar bodes al final cobres molt més perquè és una boda, tothom un els preus a tope, per tant el músic també cobra més.
i vas allà a tocar cançons de Melendi. llavors... Que és de les pitjors coses que et pot passar com a músic. Bueno, a veure, depèn del moment. Si ho fas al carrer Major potser la gent no respon, però per a una boda que està tothom borratxo, pues els encanta, saps? Porque te quiero como el mar, i tots allà fent palmes, saps? Llavors està guai. No és tan dur, no és tan dur. Es fa diners i vas allà a tocar música i a gaudir amb la penya, llavors és que no, dur no és. I hi ha alguna cançó que t'hagin demanat i que diguis jo per aquí no hi passo, aquesta no la tocaré mai? Hosti, doncs no sabria què dir-te. Me n'han demanat moltes, però jo diria que no, Diria que no. Sempre qualsevol cosa es pot tocar. I sempre la pots portar al teu terreny, no? Sempre es pot portar al teu terreny, sí. No diria que hi ha cap cançó que no vulgui tocar. Hi ha algunes que sí que em foten més mandra. La Bamba, per exemple, el que passa és que funciona molt, saps? Llavors... Funciona a campaments, funciona a bodes, funciona... És que és un hitazo. Sí. I al final també passa que hi ha moltes cançons que a tu et fot molta mandra a tocar, però que quan es comences a tocar la penya es ve a dalt. Ja. Llavors, pues, també molt. Clar. Veure que la gent... Veure la resposta alimenta. Clar. I ara què? Perquè has tret un primer single que és Floreta, Sí. i ara cap on va el teu camí, no? Perquè, clar, has fet tota aquesta trajectòria, surts d'Eufòria, no sé si també sortir d'un programa amb tant èxit, també necessites com un moment de resituar-te com a persona, com a músic i tal, i dir per on vols anar. Sí, definitivament és un camí... Quan surts d'Eufòria hi ha una hòstia, i qui et digui que no menteix. És així. Total, per molt preparat que vagis, jo crec que tinc bastant els peus a la terra, però per molt preparat que vagis hi ha una hòstia, perquè passes d'estar aquí dalt, càmeres enfocant-te tota l'estona, dient-te lo guapo que ets, lo bé que ho fas, el futur que tens, el talent que tens, és una passada. I cada divendres tens un munt de gent veient-te, veus els seguidors a Instagram que no paren de pujar, dius, hòstia, estic fundint, petant, saps? Sí, ho estic petant. I després, evidentment, hi ha un baixón, saps? O sigui, és impossible continuar amb aquella... Llavors, sempre hi ha un petit baixón. I t'has d'intentar resituar. I aquesta... col·locar-te aquí porta un temps, perquè al principi, tot el que és la primera meitat d'any, has estat en una bombolla que t'ha elevat al màxim. I després has de continuar sapiguent qui ets tu. Jo vaig entrar a Eufòria perquè volia pujar el caché de les bodes. Simple. Vull dir, volia arribar a gala 4, gala 5, fer-me famosete i cobrar més. I mira, mare. Diguem que estem en una altra pantalla. Sí, estem en una altra pantalla. I clar, t'has de resituar, però has d'intentar currar i aprofitar, almenys en el meu cas, jo el que vaig sentir era la vida m'ha donat un regal espectacular, estic en una posició molt guai, que molta gent a la indústria mataria per estar-hi, no a la indústria, a la música. Sí. I ho he d'aprofitar, o sigui, no seria ètic ara de cop anar-me'n de festa i gaudir fins que inevitablement caigués fins a baix. Llavors, el que vaig fer al sortir d'Eufòria va ser currar, fer moltes cançons. I Floreta va sortir de moltíssimes cançons d'abans que han sortit. Sí? O sigui que han sortit, no han sortit, però sí que s'han creat. O sigui, és un compendi de qui eres i qui ets en aquest moment. Sí, i a més és una cosa, Floreta són unes ganes de demostrar una part meva que no ha sortit a Eufòria. Són unes ganes de dir, sí, que jo sóc així, s'han accentuat parts de la meva persona que són molt guais, però també hi ha coses més grises i més complexes, i Floreta tenia ganes de treure una cosa així, la veritat. Que la gent sembla que et conegui molt i segurament coneix una part de tu, però també hi ha, no? Som éssers polièdrics, per tant també està bé ensenyar les altres cares que tenim, no? Clar. I bueno, això ho parlem abans, i com a artista també busques crear una reacció. No? Jo almenys el que vull com a artista és treure una cançó i que la gent reaccioni, encara que sigui malament, m'és igual, però que hi hagi una reacció. I Floreta crec que era el pas adequat. Doncs mira, m'acabes de fer l'assistència perfecta perquè nosaltres aquí a Camboya Street Sessions també volem que hi hagi una reacció, crear una reacció amb tu, i per això ara, això ha anat molt fluid i tal, però vull posar una miqueta amb un compromís. Per això tindrem la sort de que vingui el Fuey amb la seva ronda de preguntes random. Entre la veneno. Amb coreografia, per favor. Hola, Fuey. Bones, què tal, Lluís? Vens aquí carregat de preguntes, eh? Vinc carregat de preguntes per tu. Primer de tot, encantat de conèixer-te. Un plaer. Un plaer.
I res, sempre fem la mateixa dinàmica, tenim unes quantes preguntes random per fer i, bueno, doncs... La idea és posar-te en un compromís. Exacte. A veure, Són preguntes no molt... la xunga l'has ficat a la meitat. Per tant, agafaré la de dalt. Agafaré la de dalt. A veure, ja? Sí. ¿Cuánto dinero tienes en el banco? Eres más ràpid. No? ¿Cuántas veces has follado en este? Sí, aquesta és la tipus resistència. És nostra. És nostra. Quina és l'última cosa que fas abans d'anar a dormir? Vols saber-ho, de veritat? Es pot? Sí, no, la pregunta sí, tant que ho volem saber, ja que sí. Cap dubte. L'última cosa que faig abans d'anar a dormir... Clar, l'última cosa a vegades canvia, no? Depèn del dia, clar. Però què va ser l'última cosa que vas fer ahir? Ahir? Doncs ahir vaig fer una cosa molt indecent, que és mirar Reels durant, potser, bona mitja horeta de Reels abans d'anar a dormir. Això és un clàssic. És per a dormir tranquil. És magnífic. Sí, Et desconnecta el cap, Sí, de fet... no et crea insomni... Què va? De fet, és que em va saber greu, em va semblar bastant vergonyós no haver fet més de mitja hora. Saps? Dic, hòstia, T'ha passat que estaves veient el mòbil així i se t'ha caigut el mòbil al cap? Sí, ets la persona més estúpida del planeta. M'ha passat això d'estar allà al sofà i que quan, o sigui, com Dalí, no? Quan se li caia això és quan començava a crear la cullera. La cullera al terra. La cullera, doncs nosaltres no, nosaltres al segle XXI, pam, a dormir. Clar. Pam, a dormir. Jo em passa això quan em salta un reel, que això em passa, no sé com són els vostres algoritmes, però a mi de tant en quant em surt una persona morint. O sigui, un accident, o alguna cosa així. Sí, em surten accidents sempre. I quan ja em surt un així que diu, hola, bueno ja, hora de tancar el mòbil i anar a dormir perquè això m'està destruint el cervell. Hosti. I és la primera resposta que t'ha vingut al cap quan has pensat que és l'últim que fas abans d'anar a dormir? Què t'havia vingut al cap? El que sabem tots. La de buenas noches. Exacte. Bueno, en fem una altra, va. Vinga, va. Una altra. Hosti, te traia molt suca d'aquesta entrevista. Els músics de El que passa a carrer. Can Boia es queda a Can Boia. Sí, segur. No veurà això tot a Catalunya, no? No. A veure... Puntual o impuntual? Avui he sigut puntual. Molt puntual, Avui he sigut donem puntual. I en les sessions de banda? O sigui, amb els... Perquè abans estaves parlant de que les bandes i les parelles són molt similars i no sé quants. Sí. I a vegades, el típic, el guitarrista ve abans o el tu com a la teva banda ets dels puntuals? Sí, Puntuals, soc dels puntuals. Sí, perquè a sobre vaig amb el cotxe jo i he de recollir gent i soc puntual, sí. Ets dels puntuals. Sí, i ho he anat millorant amb els anys, perquè hi ha hagut alguna vegada que... Tens alguna... així, saps què diuen? Els bajistes són així, no sé què tal. La teva experiència tal, qui és el més impuntual de la banda? Els baixistes. Els baixistes? Sens dubte. Ah, sí? Baixistes i bateries... Els baixistes tenen fama de friquis, això és veritat. Tenen fama dels... Baixistes de Catalunya, no deixeu de veure'ns després d'això. Exacte. Sí, o sigui, sobre l'escenari teniu un flow de l'hòstia, però vosaltres sabeu que també els baixistes tenen... Els especials, no? No, tenen un món interior, no? Que a vegades és com l'eufemisme perfecte de dir, tenen un món molt cultivat. Tenen més un món interior. El baixista és aquesta persona que quan ets crio no te n'adones al principi de la importància del baix i després a mesura que vas coneixent música i vas madurant dius vas de llesta i dius el baixista és l'important. Sí. No, sense una bona línia de baix també és... Bueno, tu saps molt millor que jo. Sí. Una bona línia de baix és importantíssim. Sí. Una melodia i una bona línia de baix. Tot. En realitat tot és molt important. Per tant, puntual en general a la vida? Com? Per tant, puntual en general a la vida. En general sí, ara hi haurà algú que dirà vaya mentider, saps? Jo vaig quedar vell i va arribar mitja hora tard. Pot ser, però no, en general sí. Perquè això de quedar amb gent i que ja et faci mala cara per haver arribat tard ja es comença malament. Llavors sí, s'ha d'intentar ser puntual. Sí. I, bueno, si vols fer una última... Fem una altra, jo estaria tot el dia fent això. A veure, va. Alguna vegada has sortit a tocar ben brut sense dutxar-te? Què va passar? No, la veritat que no. De fet, tot el contrari. Una vegada vaig
portar a un camerino crec que era una festa major, vaig portar inclús això de... El fil dental. No, el fil dental no. Com es diu? Que és com una màquina per treure els pèls del nas. Ah, ostres! Això Estic descobrint de coses. Sí, això jo ho he vist al Vueling, o sigui, a l'avió, això que pots comprar coses... Sí. I hi ha una maquineta per treure... que és com forma de piràmide, no? Té una forma de piràmide. Sí, i tu fiques per treure els pèls del nas. Sí, imagina't. Bueno, hi ha gent que al camerino es posa altres coses. Clar, sí, és veritat. De moment encara no som tan rockstars, però de moment em ficaré pel nas allò, que així surto més guapo i més arreglat. Hiperpulcre, aleshores. Sí, tallar-me les ungles del peu, saps? Bueno, no té sentit. Sí. Bueno, això tot relacionat. Una altra pregunta que m'ocorreix ara és la imatge personal de l'artista, és molt important, no? O sigui, el que projectes, no? Projectes, no? Un cop ja tens una visibilitat i tal, m'imagino que ve el teu mànager o la gent i et diu, oh, mira, este pendiente, l'altre, no? I et fa una mica de tal, mantenint la teva personalitat segurament, no? Però ho explota, no? És un món molt interessant, a la part que em donen molt pal. Perquè sí, un artista ha de tenir imatge, però a mi em dona la sensació de que últimament s'està fent... O sigui, a vegades veig molta fixació en la imatge. Molta fixació crec que artificial, tipo, hòstia, si tinc un concert, no he d'anar amb una roba superespecial o no de repetir outfit o vull que el meu perfil d'Instagram tingui aquest rotllo, i està genial. El que passa que a mi... Sí, jo em trobo una persona bastant natural i, a veure, potser a mi em trobaràs un dia comprant al Mercadona amb la samarreta de publicitat de, jo què sé, amb la que dormo a vegades, saps? Llavors, sí, hi ha com una fixació molt forta en l'estil, sí, ara que tot és molt més visual, amb Instagram i tot, jo crec que ens hauríem de fixar molt més en la música que fem i no tant en el rotllo, però que també està molt guai. Vull dir que hi ha persones que veus pel carrer per aquí, sobretot per Barna, ja no et dic artistes, gent vestint pel carrer que dius... Que dius, hola, d'on has sortit, no? Sí, i de cop et salta un missatge al cap de, tio, t'has de cuidar, o sigui, has de cuidar una mica més la teva imatge, tio, t'estan adelantant per la dreta, saps? Doncs escolta, com que aquí sí que volem posar en valor la música, què et sembla si anem cap a dins i l'escoltem? Sí? Endavant, som-hi. Quines ganes. Torna'm a veure com si fos una floreta, un bell record. La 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 la. Ja no sé qui sóc, però no sóc millor. Ja no sé qui sóc, però crec que no sóc millor. Sóc una versió més gastada, una versió més barata, una floreta amargada, la teva mà, la meva galta, que s'aturi el món. Vine i fica'm al meu lloc, que s'aturi el món. Vine i fica'm al meu lloc. La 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 la. Por favor, quiéreme como lo hacías antes. Sé que no lo merezco, pero es importante para mi corazón, que me lo estás partiendo, no. Ya no sé lo que siento, pero este momento yo solo te pido perdón. Siento que todo lo que toco, todo lo convierto en carbón. Te echo de menos un poco, no recuerdes lo que soy, que s'aturi el món. Vine i fica'm al meu lloc, que s'aturi
deixa'm al meu lloc. La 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 la. He sentit sota el pit papallones, pels matins a sobre del teu llit i creixen roses. D'on has sortit? Com has pogut fixar-te en mi? Què és el que he fet perquè em segueixis en aquest camí de pols i cendres? Volaran, dis-me que volaran, dis-me que volaran. Perquè està clar que t'he trobat. Són tants els anys que vull passar al teu costat. T'estimo tant, no marxis mai, mai d'aquí. És tota una vida la que vull al teu costat. Sentir papallones mentre els dos ens anem fent grans. Oh!